Tu estàs aquí enmig i atrapat, lluitant una guerra que no has començat. I ara et preguntes què és el que has de fer, fugir del silenci que avui et té condemnat. Aquí és quan, dins de vostra terra, entren els dos soldats, el cardenal fa la presentació i se la porten. Vale? Tenim temps. Jo et voldria dir que penso en tu quan surt el sol. A cada matí penso en tu quan surt el sol. Jo, que avui t'he més trist. I digue'm, qui ets? Menys pesar-me l'espasa que us protegia. El meu, que el teu cos no descansi fins al lloc. Però si només són pells de bèstia. Mala bèstia, altre cop s'ha escapat. Quan l'enxampi, mala mort hi tindrà. Aquest cop ja no podràs escapar. No! No! És una traïció. El cor et destrosses. I no notificarà el poble de la seva mort. Guàrdia! No és tan difícil la victòria. Ja res et queda mort. L'instant se dansa mort. Però no m'arrenca, per què? Perquè m'estima. No puc estar tot arreu, perdoneu-me. And so on for the morning, on the street. Mira-la, És la reencarnació de l'Èlia.